en forma, sobretot tu, Zanzi. Si dissabte et jugues com avui, guanyarem segur. Estàs on fire. Apa, cap als vestidors! Hola, Zanzi, l'entrenador t'ha felicitat. Ho has fet molt bé, Zanzi. El meu pare, que saps que és entrenador, m'ha dit que si ho fas així de bé el curs vinent, quan hi hagi la secundària a la Salle, et fitxarà per l'equip dels grans. Gràcies, Biel. És que estic entrenant molt a casa. Faria molta il·lusió. Biel, no estic d'acord. Ha tingut sort. No és millor que jo, o que és aquell que fa més triples en tota la temporada? Per què no, Oriol? Si s'esforça, pot arribar tan lluny o més que tu. No sigui així. Què dius? Ni que practiqui tota la seva vida pot arribar a ser tan bo com jo. No diguis això, Oriol. La Zanzi és la teva amiga. Hauries d'estar content que hagi millorat en tan poc temps. No discutiu. Jo passo de competicions. Només m'ho vull passar bé. Però a mi sí m'agrada la competició i et demostraré que sóc millor que tu. No m'entenguis malament, eh? Tan amics com sempre. Relaxa't un xic, Oriol, que tampoc estem a l'NBA. Ni tu ets l'MVP. De qui parleu? No és la pilota, això? M'estic avorrit. A veure, sí, tothom és bo. A mi no t'has mai ni jugat ja. Qui és més bo? Jo sóc més bo. No, jo sóc més bo. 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 Però què et passa, Oriol? Sembles enfadat. Aquella em vol treure el meu lloc. Qui s'ha pensat? De què parles? I de qui? La Zanzi, que es crea la millor perquè ho vol. Però tu no ets aquell que diu que som un equip i si un perd tothom perd perquè som una pinya? Per què t'enfades ara? Per què parles així de la teva millor amiga? Sou amics, no rivals. Doncs jo crec que un amic no fa això. Oriol, vols dir que no se'n sigui d'enveja? Ningú et vol treure el teu lloc. Pensa una mica, Oriol. Anem a veure com juguen els altres. Sí, anem. Hola, nois. Dissabte no vaig poder anar a veure el partit. Com va anar? Van guanyar. Va ser una passada. Jo no us havia vist mai jugar tan bé. És que entrenen molt. Potser van tenir sort. És veritat que entrenem molt, però la raó de que guanyéssim no va ser la sort. Ah, no. Doncs quina és la raó? Doncs que per primer cop vam jugar com un equip. Hola, que guai! Quina llum més lluminosa. Així que així era. Les estrelles no estan aquí de forma indefinida.